Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Claustrofòbia. Aelita, em reps? Sí, Jeremy, hola. Que estàs sol? On són els altres? Estan jugant a futbol. Però jo estava cansat. Cansat? Que interessant. Jeremy, com ho sabeu, els humans, que esteu cansats? Notem que no tenim gaire energia. És com quan estàs baix de bateria, per això descansem. I a tu t'agrada això de descansar? Abans trobava que era avorrit, però des que et vaig conèixer m'agraden aquestes estones de descans amb tu. A mi també m'agrada, en Jeremy. Ei, Ulrich, passa-me-la! Dubto molt que pugui. És increïble! Oh! Oh, no! Un altre gol! 7-1, això sí que és una pallissa! I tant que sí. Nois, que es fa tard. Jo me n'haig d'anar. D'acord, adeu, Yumi. Fins demà. Mira que sou dolents! Quin parell de patates! Que necessiteu ajuda. I tu qui ets, Em dic Teo, sóc nou. Acabo d'arribar. M'agradarà aquest col·legi. Hola, jo em dic Sisi. I aquests amics meus són l'Hervé i el Nicolà, els pitjors jugadors de futbol que hi ha. Molt de gust. Jo em dic Ot, i ell Ulrich. Hola, Teo, com va? Vols jugar? Esclar, som-hi. Amb quin equip voleu que jugui? Nosaltres no et necessitem. No esteu perdent de 7-1? Tu què hi dius, Sisi? Per què no? Sí, d'acord. Pitjor ja no ens pot anar. Quan vulguis, Jeremy, ja sóc aquí. Molt bé. Estem buscant la torre on hi ha part dels programes de l'escàner. És 30 graus al nord, Aelita. Ja hi vaig. Quan t'hagis connectat, em descarregaré la informació que hagis trobat. Segur que m'ajudarà a entendre millor com va la materialització. Bé, nois, hauríem de parar. És l'hora de sopar. 9-7, hem guanyat. Què et sembla, princesa? Si no hagués sigut per en Teo, s'hauríem destrossat. A mi no m'agrada el futbol. És per inútils. Jo diria que a l'Hervé no li cau bé, en Teo. Hi deu haver pèsols i pastanagues, com sempre. Sí, sí.
Jo... Teo, vine a seure amb nosaltres. Moltes gràcies, però no puc abandonar el meu equip. Oi? No cal que t'enganxis tota l'estona. Oi que no ets de la nostra colla? Doncs vés-te'n. Ja ho sé, però m'agradaria entrar a la vostra colla, o potser que en digui... la colla de la Sissi, oi que sí? Què s'ha de fer? Has de passar unes quantes proves que són molt difícils i perilloses. Massa difícils per tu. Haig de passar unes proves? Per què no em dieu quines són? La primera prova és netejar els vàters amb el raspall de dents. Trobo que és una prova molt estúpida. És com les que fan els nens de 10 anys quan van de colònies. Jo passo de fer-la. D'acord, doncs si et negues a fer la prova, adeu. Ei! Des de quan manes tu? Ja te la diré jo, la prova. Has de momificar l'esquelet que hi ha al laboratori. Ah, veus? Aquesta és bona. Jeremy, ja has aconseguit tota la informació? Sí, però no em serveix de res. Primer hauré de piratejar els codis d'accés als programes de l'escàner. Però és gairebé impossible. No, Elita, em sembla que es pot fer. Va, ja han sortit de l'habitació. Ja t'explicarem l'operació Teo després. Au, som-hi. Encara en tinc per estona. Què vols fer? Estic trucant al nostre amic Jim. Així l'expulsaran i ja ens l'haurem tret del... Què és aquest soroll tan estrany? Ho has fet molt bé, fantasmer. Què hi feu vosaltres aquí? Tranquil, ja t'ho hauríem explicat. Ei, em sembla que hi ha marro entre la Sissi i en Teo. Ja ho pots ben dir. I has acabat de dinar? No, però vull anar a veure la Elita abans de la classe. Jo també en tinc ganes i anirem junts, d'acord? Deixeu les safates, és una pena llançar unes postres tan bones. No pots parar mai de menjar, tu, Ot? Ot, si no pares, explotaràs. No. Ei! A quina regió ets ara? Ara vinc del bosc i em sembla que hi he notat pulsacions, però no n'estic segura. El Xana? Trucaré al Jeremy. Jeremy, estan passant coses estranyes al menjador. Pot ser cosa del Xana. Per què? Què ha passat?
Hi ha curtcircuits per tot arreu. Aelita, pots mirar com està l'Ioko? D'acord. Faré un escàner per si el Shan ha activat alguna torre. Toquem el 2. Ot! Oh, no. És el que em temia. Torre localitzada. Jeremy, hi ha unes pulsacions molt fortes al bosc. Sí, l'escàner ho confirma i l'Ot i l'Ulric estan atrapats al menjador. Yumi, jo vaig a la fàbrica. Avisa el director i després ves cap allà. Endavant. Puc parlar un moment amb vostè, sisplau? És important. Has vist això? Jim, que estàs bé? Jim, digues alguna cosa. Es troba bé, hem de tallar el corrent. Ei, com sents, pare? No sabem què ha passat. Pista! Hi ha electricitat per tot arreu. Provarem de trencar un vidre per sortir. Ja vull sortir! Ulric, què passa? Hem quedat atrapats a la cafeteria. Enviaré la Yumi a l'Ioko. Aquí farem el que podrem. Yumi, afanya't, que no tenim gaire temps. He avisat el director i ja sóc al pou que hi ha al parc. No ho entenc. Si he tallat el corrent. I no ha servit de res. Els bombers ja venen. No sé pas quines intencions deu tenir el Shan. I a la ciutat? Hi ha algun altre edifici afectat? No, i això em preocupa. Ja ens en sortirem, no pateixis, Hervé. Deixa'm en pau. Segur que s'arreglarà. Venen els bombers. Què et deia? I si ho provem pel sostre? Deu passar el mateix. Provem-ho. Aparteu-vos! Oh! Ostres! Això és una presó. No entenc per què ataca el menjador, el Shanna. No té ni cap ni peus. No es pot accedir a la ciutat a través del col·legi. En deu portar algun altre de cap. Calla. Em sembla que ja ho entenc. Deu ser un atac contra nosaltres. Sí? Vols dir? La Yumi i jo hem marxat abans de les postres, si no també estaríem atrapats. Ens volia caçar tots 4. El Shan ens ha ben fumut aquest cop. No podem sortir d'aquí. Intenteu guanyar temps. La Yumi està sola i necessitarà temps per protegir la Elita. Ho intentarem. Jeremy, les pulsacions són molt intenses aquí. La torre no pot ser lluny. No et moguis d'on ets. He programat la posició i la Yumi ja ve cap aquí. Transfereixo la Yumi. Escanejo la Yumi. Virtualització! Les pulsacions segueixen dues direccions. Jeremy, cap novetat? Deixeu-me temps per analitzar el terreny. Rebo senyals contradictoris. No sé dir-vos quina direcció és la bona. Doncs ja sabem què ens toca. Cadascuna seguirà una direcció. Ens mantindrem en contacte, Jeremy. Som-hi!
I encara que s'ensorrin les parets, estarem protegits. El sostre no ens caurà a sobre. Sí, què passa? Contesta, filla. Sí. Jeremy, què en saps de la Elita? Per ara no hi ha novetats i no es veuen monstres per enlloc. Que estrany. És massa fàcil. Continuo? T'ho diré d'aquí 3 segons. Deixa'm analitzar la zona. Jo vull sortir! Ei! No ho facis! No veus que et pots electrocutar? Deixa'm estar! Tranquil·litza't, fes-li cas. No ho pots fer? Que no ho entens. Un cul de sac. Aquest túnel segur que porta a algun lloc. Deu portar el camí que segueix la Elita. Doncs som-hi. Jeremy! Un segon, Elita. Elita! Se t'acosten 2 monstres. Tens 2 crancs molt a prop. Fuig! És impossible, Jeremy! He tallat tots els cables! No pot ser. Això està igual. No poden intentar fer alguna cosa els bombers, pare? No paren d'intentar-ho, reina. Ens en sortirem, ja ho veuràs. Jeremy, hi ha alguna novetat? Faig el que puc, Ulrich. Elita, que em sents? Oh, no! Que no em vegin, Elita! La llum hi arribarà aviat! La llum hi arribarà a temps. N'estic segura. Confio en tu, Jeremy. No! Confio en tu. D'això se'n diu arribar al punt, oi? Sí, filla meva, no et desesperis. Els bombers intentaran entrar per la teulada. Hi ha d'haver un pas per anar al camí que porta a la torre. Allà. Això és el final! Gràcies pel que has fet abans. No t'hauria d'haver dit tot allò. Jeremy, que ja és urgent, va! Ja falta poc. Compte, que s'acosta un altre cranc! Ja el veig. No, deixa'm fer. Va, vinga, corre. No pateixis per mi.
Ei, Ulrich, passa-me-la! Dubto molt que pugui. És increïble! Oh! Oh, no! Gol! Feu pena de veure. Dolents. Bé, nois, jo me'n vaig a casa. Si vols, jo t'acompanyo. No cal. Adéu, Watt. I gràcies. No tenim pressa, oi? Els he presentat jo. Val més això que no pas llevar-se a mitjanit per anar a fer pòler bé, oi? Esclar que sí. No facis aquesta cara, Ulrich. Aquesta me la pagaràs. No estàs mai content. Tu hauries tingut una idea millor? No? Doncs jo tampoc.